bon dia! Així de nou amb el Telecrist. Hola, us esperem amb totes les notícies. En aquesta edició de Telecrist parlarem de l'inici de curs. Entrevistarem a la mare d'Helena López, medalla de plata a Rio. Del premi al millor documental en Festival Emove. De la 18a edició de la CIMEL. De com els alumnes infantils repassen conceptes en anglès. El dia 8 de setembre comença el curs en el nostre col·le i tots els col·legis de la Comunitat Valenciana. Un equip de Telecrist ha estat gravant el primer dia de col·legi de xiquets i xiquetes. Estem en el Telecrist en el primer dia d'inici de curs. Com et dius? Sara. Te'n passes molt bé en el col·le? Sí. Tenies ganes de vindre al col·le? Sí. Sí, moltes? I aprendre a jugar? Sí. Molt? Todo y aprender. Els dinosaures i algun dia sobre els carregats de pa i xocs bonics. Hola, bon dia, estem en el Telecrist. Estem amb Júlia i l'anem a fer unes preguntetes. Estàs preparada per a este nou curs? Pues la veritat és que sí. Per què? Pues perquè porto ja molts anys treballant i la veritat és que cada any és una història, cada curs és una història. Però els mestres són tot terreny i estem acostumats. Així és que sí que estem preparats. Molt bé. Ai, s'ha oblidat. Hi ha no qualitats. I quina és la novetat més important que hi ha en el col·le? Pues jo nomenaria lo de donar l'anglès en educació física. Nomenaria com a... En quins cursos? Se va donar en primària fins a quart, inclusió. I se va donar l'educació física en anglès. La veritat és que és un canvi important. Se va utilitzar com a llengua vehicular l'anglès i pensem que va vindre molt bé a l'escola el donar l'anglès perquè és important per als xiquets el tindre més domini de la llengua anglesa d'una manera de més lúdica i atractiva per als crios, com és en els jocs d'educació física. Val, moltes gràcies. De res. La gimnasta Helena López ha guanyat la medalla de plata de gimnàstica rítmica en la categoria de joves en Rio. Un equip de Telecrist ha entrevistat a Mari Carmen, mare d'Helena, que treballa al menjador del Crist. Hola, bon dia. Estem així amb Mari Carmen, mare d'Helena López, medalla de plata en gimnàstica rítmica del Conjunt del Rio. Ens agradaria que ens parlares un poquet del camí que Helena per aprendre a aconseguir aquesta medalla. Pues Elena estaba en Turís y a 6 anys le agradaba una compañera, le agradaba la vapore y entonces le agradaba la gimnasia y entonces la apuntarem allí y después pasa al club de l'Álvaro Burchasot y entonces allí la prepararem com a conjunt y después también la entrenadora pues la porta a Madrid para ver si allí en la selección la podían y entonces allí en la selección, entonces los entrenadores le agrada y entonces comença allí, als 12 anys ja estava en Madrid. Per què s'interessa Helena en la gimnàstica rítmica? Perquè veu a una amiga que li diuen Alba, que de xicoteta també, y entonces le agrada les coses que feia y entonces dice pues, ¿me puedes apuntar a gimnasia? Y le iba a decir que sí. I quins són ara els objectius d'Helena? Pues ara enguany és
preparar-se també para Tòquio d'ací 4 anys, entonces s'anen fent competicions i mundials, el que primer este any també van a molts puestos que s'han convidat per fer exhibicions i celebrar i tindre com tenen la medalla de plata dels Jocs. Molt bé, moltes gràcies. El documental descobrim a Sorolla al voltant del treball realitzat per alumnes de tercer de primària, ara de sisè. Del Crist han obtingut el primer premi en la sessió documental de la primera edició del Festival Emoli. Des d'ací, la nostra enhorabona a tots els participants. Els dies 23 i 24 i 25 de setembre es va celebrar la 18a edició de la Fiment Ameliana. Hola, bon dia. Un equip de Telecrist ha vingut aquí per informar-nos de la 18a edició de la Fiment. Hem entrevistat a comerciants i els hem preguntat com estava resultant la fira. De momento que está comiendo, que acabamos de comenzar. Que iba a ser también un día vamos a ir por culpa del agua, pero vamos a esperar a que siga terminado y va echando bien. No olvidar tu papá. Ahir per la vesprada va haver molta gent i ja van passar per les casetes. El que passa és que, com molts anys anteriors ha passat, va ploure. Aleshores, a partir de certa hora ja no hi havia gent, però per el dia i per la vesprada va estar molt activa. Va haver a venda? Va haver a venda. Hi ha gent que es va informant, hi ha gent que vol preguntar per les activitats que fem, per tant, sí, estem contents. Hem entrevistat al responsable de l'associació agroecològica de Gorroca. Ya hacen verduras, frutas ecológicas. ¿Sabes lo que son ecológicas? Los pesticides, herbicides, son un polvo. También campina. En el barrio de Roca, el centro de Lorda, y ahí pues bueno, la actividad, la verdura ecológica, un poco de todo. Y amb gallines, como aquí ya vino a volvemos. ¿Qué tienes? Vale, a vosotros. Hi havia tot tipus de comerços de Meliana i d'altres pobles, inclús el gimnàs, esport i centre Meliana. Y nada, y vamos a hacer una exhibición de una clase de spinning de alumnos del gimnasio y nada, a ver. Gent de totes les edats ha visitat els diferents establiments i ha gaudit de les activitats programades. Molt bé, molt bé. ¿Y has comprado el peso? Pues a mí un dia i altra vegada, i a l'altre un dia una altra vegada. Bueno, pues gracias y alegro. Molt bé, gràcies. M'alegro. This school students review methods and show about the off-season with the permission needs are following.